Compromís Primavera Europea no vol ser més que un instrument a disposició de la ciutadania. Nosaltres estem dins del grup ALE Verds, el quart grup del Parlament Europeu. Tenim socis, tenim línies de treball i el que volem fer és canviar les línies generals d'Europa. Creguem en la democràcia radical. Jo sóc l'únic candidat d'esta taula que ha estat escollit en un procés de primàries. Creguem en la democràcia i l'apliquem. I el que volem ser és això, únicament un instrument, un transmissor de la ciutadania per a recuperar Europa. Europa és vostra, Europa és de la gent que s'està veient ara i s'han furtat. Han posat la nostra Europa a treballar per als especuladors, per als bancs i no per a les persones. Per tant, com diu el nostre eslògan, a Europa es pot treballar per rescatar persones i això és la línia del que volem fer.